16 empreses tecnològiques del territori s'han trobat aquest divendres amb 600 alumnes de cicles formatius per exposar en 7 minuts qui són, què fan i com funcionen en el seu dia a dia. Tot seguit, joves i empresaris han iniciat contactes per a futures oportunitats de pràctiques i de treball. Es tracta d'una iniciativa que ja fa uns anys que organitza el Cluster TIC Catalunya Sud i que obté molt bon resultat. Però el que hem vist els últims dos anys és que l'atracció és molt bona. És a dir, des que nosaltres fem un speed dating fins que després venen els alumnes, veiem que hi ha molta gent que ja ens coneix després d'haver fet aquest esdeveniment i sobretot que és molt més fàcil avui en dia per les empreses del Cluster TIC trobar gent per fer pràctiques o per començar el món laboral gràcies a poder participar aquí. Per a les empreses és una oportunitat de retenir i fidelitzar talent abans no optin per marxar a les ciutats de Barcelona o Madrid. El sector de l'IT és un sector que estem buscant molts perfils, que estem creixent, que aguantem bé les crisis i tots aquests temps una mica convulsos. Per tant, una de les coses que necessitem per créixer és talent. I per aquest tipus d'events ajuden a que tots els alumnes puguin estar més enfocats a quedar-se al territori i no buscar tant anar a Barcelona o a Madrid, que és el principal focus de competència en la captura de talent per nosaltres. Falta gent i nosaltres hem crescut un munt i des de Reus. És el que els he explicat. Des de Reus es poden fer coses importants i des de Reus es fan coses que afecten a tota Catalunya. I sempre ha sigut així. Els estudiants han aprofitat l'ocasió per fer-se una idea de la realitat del món empresarial i per anar prenent decisions sobre el seu futur.